Tornem de nou al municipal de la Via de Cocentaina. Contestano 2, Beniarrés 1, i això està a punt de començar en la seva segona part. Tenim, comença la segona meitat, posem el crono en marxa també nosaltres, aunque disposem d'aquest marcador així que també ens facilita les coses. Primera arrancada del Beniarrés per mediació de Pau Vilaplana, un Beniarrés, Sergi, que ha fet tres incorporacions, ja tenim, diguem, els tres canvis, que serien les incorporacions de Francisco Gómez, de Chimo i de Germán Gisbert, en este cas per Mauro Seguí, per Dani Aura i per Domingo Gómez. Això serien els tres canvis en el Beniarrés. I ara, dimos tu, els dos del Contestano. Pues en el Contestano han hagut dos canvis. Ha eixit Adrián Lucas del camp i s'ha incorporat Capsir, que debuta, torna des de recent fitxat esta setmana, que provinent del Muro. I l'altre canvi és el de Jimmy Molto, que així per l'Eu, l'autor del segon gol, i es posarà en punta Jimmy i Capsir al mig del camp. Pues ja tenim les 5 noves incorporacions que s'han produït en el partit i que, bueno, obrin esta incertesa del marcador, a veure en una segona meitat molt, molt interessant. Ara és el Contestano el que trata de d'augmentar la seva distància en el marcador, però recordem que el primer que, diguem, ha avisat, els primers atacs han vingut de part del Beniarrés. Ha tret de banda el Contestano, pareixia que l'àrbit anava a donar-li al Beniarrés, però jo crec que al final ha dit, bueno, pues com ja has tret, ha donat aquesta sensació, anava a dir-li que el jugador del Contestano ha tret amb picardia, sí, la picardia. Però bueno, jo creia que l'àrbit anava a dir no, perquè venia clarament cap a ell com indicant-li que la treta era favorable al Beniarrés. Sí, això és la picardia, la veterania d'Irra, un jugador ja molt experimentat, ha jugat en tercera, ha jugat amb molts equips, i aquesta picardia que tenen els jugadors d'agafar el valor i traure'l, que mira, avui ara ha colat i ha donat el valor al Contestano. La veritat és que per els moviments en la banqueta, que pareix que ningú dels dos entrenadors estava content en el que ha vist en el primer temps, i han intentat canviar coses. Tres canvis en un equip i dos canvis en l'altre. La veritat és que... No, mira, el gol d'Octavio. Efectivament, el tercer, Octavio, col·locant l'esfèric als 2 minuts i 50 segons de la represa, que és surdeta més bona, com la col·locar, com s'apoyar en el poste dret de la porteria defensa per Roberto Priego, però el valor al final al fons de la xarxa. Sí, ha sigut un bon gol, així del Contestano amb un poc més d'intensitat i ha vist el gol. Per lo que estic veient ara, no és molt tot, no és Jimmy el canvi, és Diego el que ha eixit en punta. Com no ens havien passat els jugadors, ho hem tingut que fer avui, però és Diego el que ha eixit al camp. Rectifiquem en la decisió que havíem dit antes, i res, el Contestano així ha marcat el gol, que li donarà tranquil·litat i tornarà a volar terra per mig en el marcador. Bueno, pues ara de nou s'obri eixe partit en el qual en dos gols d'avantatge, pues relativament pots tindre una certa tranquil·litat, però bueno, pues el partit discurrirà. Eixe és el quart, la rematada inapel·lable després d'una grandíssima jugada per banda dreta. De qui és la jugada tan bonica? La jugada de Cremades, el centro al cor de l'àrea, i Diego, el killer de l'equip, la primer valor que toca gol. L'incorporat que s'havíem inclús està enganyat, que havíem dit que era Jimmy Molto l'home que s'havia incorporat. Molt bona la muntada, i ara sí que en vora 40 minuts per davant sí que em sembla que ha passat poc més o menys com en la primera part,
ara ja sí que li ve coster amunt al Beniarrés, eh? Ara, en 3 gols d'avantatge, la veritat és que ara sí que s'ha complicat molt la cosa. Havia posat un poc de salsa al partit, amb aquell gol, antes d'acabar el primer temps, però el Contestano, així de vestidor, amb molta intensitat, i dos jugades, dos gols, i ara el partit ja pinta més tranquil per a l'afició rogeta, i a veure com discorre el segon temps. Bueno, pues, se n'havíem anat al descans i a viure una primera, després de viure una bona primera part, però a viure una segona que s'antoixava, pues, possiblement molt intensa, molt disputar, i crec que, pues, entre altres coses, que ha resolt millor ha sigut el Contestano, donat que han eixit en la lliçó apresa respecte a que sí. No podien posar-se a patir, no? Sí, es veu que Javi en el descans es haurà llegit la cartilla, han eixit en un punt més i en 2 minuts han fet 2 gols i ara, pues, mira, una altra jugada que la posa al segon palo, Sergi plega al darrere i no ha acabat res. Sí, però que lògicament és que a més anímicament estos dos gols i en tan sols 5 minuts al Beniarrés possiblement sí que l'hagin deixat tocat. És el que estàvem dient del primer temps. Acaben un gol psicològic, com solen dir, que pot donar ales al Beniarrés i eixir en una altra cara al segon temps, però el Contestant no li ha deixat reaccionar i ha eixit intens en el primer i els 2 minuts ha marcat el gol que possiblement també siga psicològic i hagi afonat al Beniarrés, i de fet en la següent jugada han fet el quart i ara, pues, més relajat a veure un segon temps més relajat i a veure com discorre. Bueno, pues, estem a punt de viure un llançament de falta, minut 51 de partit, quasi 7 minuts de la represa, una represa que ha compensat en contundència, pues, com han començat els primers 10 minuts de la primera part, on en aquest cas havia mostrat bona imatge en el Beniarrés, i això és el llançament quasi directe i a la barraca. Quasi directe, no, a la barraca, jo no sé si l'ha tocat perquè se n'anava cap allí, però jo crec que ha entrat directe, un llançament espectacular en la seva cama esquerra, i com bé dies, Sergi, hat-trick de... Sí. D'Octavio Cerdà. Octavio ha tret la seva surdeta de primera divisió i ens sol acostumat a veure aquestes faltes, aquest tipus de llançament, i l'ha clavat a l'angle baix de la porteria. Molt bon gol i el hat-trick d'Octavio, que avui està de dolç. Pues partit ja pràcticament resolt, tot i que queda un món, i en el món del futbol no es pot dir mai això s'ha acabat, però lògicament amb 4 gols d'avantatge, conforme té el Contestano en aquests moments, i donar les circumstàncies d'un i altre equip, pues tot farà pensar que aquesta segona part que es preveia que podria tindre una certa incertesa en el marcador, pues ha quedat ja quasi vista per a sentència. Ho torna a intentar el Contestano, que per part dreta està tenint en Sergi i en Cremades un autèntic punyal, no? Sí, la veritat és que són dos jugadors molt ofensius. Sergi és un comodí en aquest equip, perquè Sergi està jugant de lateral, però juga de migcentre, juga d'extrem, és el comodí que ja du molts anys així, i la veritat és que és un xic de la casa i que en el port sempre complix. I Pablo Cremades, que és un excel·lent extrem, que moltes voltes també juga de carriler, pues en aquesta banda estan fent molt de mal, i ara tot el segon temps estan creant molt de perill. També ha hagut un canvi defensiu en aquella zona de part del Beniarrés, però que em pareix que no li ha llegit molt bé a l'entrenador. Bé, un entrenador, Miguel Jorge, que prepara dos nous canvis. Concretament van a eixir Manu amb el dorsal 12 i Dani Llopis amb el 18, i anem a veure, estarem atents a veure quins són els jugadors que deixen el terreny de joc. Amb estos tres
en estos dos canvis serien ja 5 que es que hauria fet el conjunt del Beniarrés. Pau Vilaplana, uno dels jugadors destacats en el dia d'avui. Sí. I l'altre crec que han quidrat a... M'ha paregut sentir Hugo, però claro, a mi no és el seu nom esportiu, s'arrima per ací a... per banda esquerra... Alejandro Puig. Alejandro Puig, pues... Pues jo li he canviat el nom, havia sentit Hugo en vez d'Alejandro. Se'n va enfadat el jugador, el capità, a més, del Beniarrés, perquè, insistir, haurien posat moltes il·lusions en aquesta segona part i s'han trobat a un contestant que ha eixit a per totes, amb una contundència, sobretot, molt clara, molt forta, i bueno, doncs, no han tingut, s'ha desarbolat, han passat d'un 2-1 a un 5-1 en qüestió de minuts. 6 o 7 minuts el contestant no s'entén 7 del partit, ha eixit, el que estàvem dient, ha eixit un poc empanat, bueno, empanat, ha eixit un poc fora del partit el Beniarrés i ho ha pagat perquè el contestant té molta qualitat i en el moment en què pleguen ahir a línia de fons, té molt de gol i per això estan en la classificació on estan. Que important és la tensió en els partits, és a dir, s'ha tret de córner a favor del... La intensitat en el partit a voltes suplix la qualitat i moltes voltes en aquest tipus de partit, mentre t'aguanta el físic i estàs intens i lluites cada valor, doncs està el partit igualat, però en aquest moment en què tu baixes un poc aquesta intensitat, l'equip amb més qualitat s'acaba imposant. Hi va la surda d'Octavio, a la treta del córner, des del cantó, amb 4 o 5 jugadors, ho fa en curt, i això és Sergi. El valor que seguís en peus de jugadors del contestant, se diz el killer, com li havies dit tu, el valor al seu porter. Inicien de nou jugada d'atac. És de nou el capità del contestant que ara perd l'esfèric a botes de jugadors del Beniarrés. Intenten fer jugada. Deixa botar el valor. El veterà jugador del contestant. I ara, doncs, a iniciar jugar, aunque ara, en este cas, s'han vist superats per uno de les incorporacions, per Manu, el jugador del Beniarrés. Serà de nou treta de banda, de nou Manu la posarà en joc. Però, lògicament, l'aspecte anímic ara dels jugadors del Beniarrés resta a veure en el que tenien al descans. Estos gols han sigut una massa gelada per als jugadors del Beniarrés i ara, si el contestant es ralentís un poc el joc, per almenys podran un poc aguantar el partit, però moralment ara estan afonats i possiblement, si el contestant apreta un poquet l'accelerador, poden caure algun gol més. Seguit jugant des de darrere, amb ordre, el contestant. El contestant de Javi Montava, que toca. Amb un Beniarrés, que de totes formes res es pot dir de la lluita i l'entrega del jugador sobre el terreny de joc, perquè en tot moment no li han perdut la cara al partit, tot i el marcador, diguem, avoltat que hi ha en aquests moments. Sí, la veritat que fins al tercer gol el Beniarrés ha estat en el partit,
ha jugat una molt bona primera part i ha posat un poc en dubte la disputa dels punts, però ara en aquesta segona meitat pues el Condestar no està plegant molt i de manera molt seguida i possiblement pues farà algun gol més. Ara passava davant de nosaltres este jugador i amic que dia del Beniarrés, l'han substituït després del descans, Dani Aura, pues, lògicament pues, se'n van en el cap un poquet psicològicament enfonats, tot i que no és un partit on el Beniarrés, diguem, estiguera obligat a puntuar, són uns partits en el qual teòricament pues, el contestant o en casa... Sí, com es sol dir, no és la seva lliga. Eso es. Com es sol dir, però bueno, de totes formes són 11 contra 11 i sempre pot haver alguna circumstància que marca el partit i es pot decantar per a un o per a l'altre. Fora de joc. Fora de joc del que seria el sext del partit. Havia primer una rematada de Octavio i pràcticament d'Espuela hi ha una targeta per a Pablo Cremades. Està bonegant-lo, a més, el capità Pablo, com dient, claro, per veterania, de dir, si ha pitat, pues ja... No, és més que res per la targeta, perquè en 5-1 una targeta per reclamar tampoc té molt de sentit, no té. I està bonegant-lo per dir-li, no fa falta que reclames, que no és necessària aquesta targeta, perquè pot vindre per algun partit important una sanció per culpa d'aquesta tonteria. Ah, totes formes, les puntuacions, pues, són les que fan, que a voltes, pues... No penses, no pugues, sí, efectivament, no. Des d'ací, des de la grada es veu de manera totalment diferent el futbol i els jugadors, pues igual que quan són substituïts, pues solen molestar-se o tal, bueno, sempre depenent de les circumstàncies, però que això va sempre molt molt proper de... Javi pareix que s'ha lesionat i va haver un canvi. Javi per Micó. Micó amb el dorsal número 15. Javi l'abraça amb el seu dorsal número 4. Un home destacat ahir en defensa. Faena, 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 serietat i seguretat. Javi és un jugador que és d'Elda, però és més de Cosentaina que algú d'ací. La veritat que porta sí moltes temporades i és un baluart ahí en la defensa, damunt que sent molt els colors i pareix que s'ha ja lesionat, esperem que no siga res, algo muscular perquè s'ha tirat a terra i soles, però bueno, la veritat és que Ismicó, que és una gran promesa, un jugador jove que és el seu primer any d'amateur i no té res que envejar als veteranos. Ixe baló per al killer intentava avançar-se a la eixida de Roberto Priego i finalment a treta de porteria el baló. Una treta que farà el propi porter del Beniarrés. Partit que ha caigut ja lògicament una mica en intensitat, aunque bueno, pues resulta curiós, però el contestano pareix ni tan sols tindre prou, és dir, seguís llegint el partit i sí, seguís apretant, La forma de jugar que té el contestano és aquesta, és sempre tindre el baló, intentar jugar-lo, intentar aplegar a porteria. És un joc molt vistós, el que proposa Javi Montava, que esperem que la seva segona etapa, si en el conjunt roget, pugui aconseguir aquest ascens, que no haguem tingut que perdre, però les circumstàncies d'una temporada rara, com va ser fa dues temporades, pues, es va dur a perdre la categoria, i ara pues, és una cosa que baixar és molt fàcil, però a l'hora de pujar costa molt, siga la categoria que siga, és molt complicat pujar perquè sols pugen un o dos
i baixar baix entre 3 o 4. La veritat és que a veure si el club pot tornar a aquesta categoria tan bonica com és la preferent. La categoria que està cara perquè, com hem dit, ara, bueno, al contestant li restaran 2 partits per a la finalització de la primera volta. Uno d'estos 2 partits, el proper, és davant d'uno dels 2 conjunts d'Ontinyent, i ell, fora de joc, ara en esta jugada en la qual s'avançava el conjunt del contestano, pues, com dia, la propera setmana té un partit important davant l'Esport Base Ontinyent, que tan sols ha cedit un empat en el que porta de campionat, que curiosament va darrere del contestano, però perquè té un partit menys disputat, però que bueno. I després, l'únic equip que ha guanyat tots els partits és l'altre Ontinyent, el 1931, el Ciutat d'Ontinyent, i eixe n'ha jugat 9 i es ha guanyat... No, n'ha jugat 8 i es ha guanyat els 8. També al tindre un partit menys que el contestano, pues, s'ha contra, ja canvit, s'ha contra en aquests moments en la segona posició. Canvien, ara sí que és Jimmy Moltó, i és precisament el jugador Cremades, que ha fet molt bon partit i que tal volta, pues, bé, conforme li dia el seu capità, pues, aquest detall de la tarja, esperem que no en tinga moltes, no?, per això de cicles, però per això. Entonces, conforme estàvem dient, estan els 2 ontinyents molt ben classificats. En l'última jornada d'esta primera volta s'enfrenten els 2 conjunts d'Ontinyent entre ells. Entonces, hi ha que esperar a la disputa d'este partit d'avui i les 2 pròximes jornades per veure com queda el campionat, valen els punts i els 7 primers s'enfrontaran entre ells, a partit únic, valent els punts. Aleshores, de tots aquests 7, tan sols uns pujarà. I, claro, pujar un de 7 és complicat. Sí, la veritat és que és molt complicat aquesta pujar de categoria, que és el que estava comentant antes. Ara, la setmana que ve, pues, el contestano té la seva particular final, que jugarà en la Puríssima front de l'Esport Base Ontinyent. I d'ací 2 setmanes, pues, els 2 ontinyents s'enfrenten entre ells. Destacar que el contestano sols ha perdut un partit, que ha sigut contra l'Ontinyent, que són partits que per detalls es decideixen per detalls, perquè són dos jugadors, dos equips amb grans jugadors, i així va ser, es va decidir per un detall. I ara, pues, la setmana que ve, el contestano deu de guanyar i esperar a que l'última jornada els 2 ontinyents, pues, o empaten, o l'empat seria bo perquè perdrien els 2 punts, i jugar-se-la entre 7 primers, ja que, per exemple, el Villena, que és un equip que està a darrere, va començar dubitatiu, però tenia moltes lesions al principi de lliga, va perdre molts punts, però la setmana passada li va empatar a l'Ontinyent, entonces a l'esport va ser Ontinyent. Això, eixe partit a la segona volta... Va ser jugada del contestant, no? Sí, no, t'ha tallat, però bueno, ja munta contra el Beniarrés, digues, acaba. No, pues, lo que estem dient, que el Villena pot ser un de los jueces de la Liga, perquè no està clavat ahí per a disputar l'ascens de moment, però té molt bon equip i possiblement siga uno des que jutge qui no pujarà. Això és el meu pronòstic. Pues, anem a veure eixe Villena, un autèntic clàssic, perquè és el Villena, el primer equip de la ciutat, i el Villena és un conjunt que ha estat molts anys en tercera divisió, vull dir, i que ha sigut un dels equips, sí, punteros de la comunitat valenciana, ja a partir d'unes categories com puguen no ser la primera, la segona B, pues, a partir d'ahí el Villena sempre s'ha manejat bé, i mira, i passa com a poblacions com Gandia, que també han estat sempre en unes categories altes per la circumstància
que viuen en aquests moments ciutats realment importants. Sí, l'esport pues, va haver un boom en una època que on tinguin Gandia, Jave, Adenia, tots aquests equips acostumats a estar en segon B, lluitant per cotes altes, van desaparèixer, van arrencar de darrere en altre nom, en canvis de noms, i són equips punteros de la província. El Contestà no ha tingut que disputar contra tots aquests equips en preferent, en pressupostos que es triplicaven, quintuplicaven, i mantenint-se 9 temporades en preferent, que és un logro per una població com Cocentaina. Però ara, per exemple, en la nostra categoria està el Villena, està els dos ontinyens, aunque el ontinyen 1931 és el ontinyen de segon B de tota la vida. De tota la vida. Que com estàvem comentant, i clar, equipeig com nosaltres, em referisc a equipeig perquè som d'unes poblacions més xicotetes, no em referisc a equipeig com un disminutiu despreciant, em referisc a que lluiten contra equips amb uns pressupostos molt més elevats, i és molt més complicat aconseguir un ascens quan hi ha un equip d'estos en la categoria que en una temporada normal que puguem tindre uns equips més acordes a la categoria, conforme estem parlant. Bueno, pues el cert és que el Contestano, i més en l'adjudicació pràcticament pues, segura dels tres punts d'avui, pues, estarà lluitant per aquestes 7 primeres posicions, i el que sí que li desitgem al Beniarrés també és que, aunque avui no puntue, pues té després dos partits, dels quals un seria dins de la seva lliga i l'altre no, pues que trate, que això és el que ens manifestava l'entrenador del Beniarrés abans de començar, tratar de rascar algo en aquests tres partits. Avui pareix poc probable, però bueno, evidentment anem a desitjar-li sort en el partit que té que jugar davant el Esides, crec recordar que és, i després no sé si juga contra uno dels dos ontinyens o un equip així fort que també en poques possibilitats. I a partir d'ahí sí que arrencar la seva lliga, siga com siga, per evitar ser uno dels dos colistes, no? No n'hi ha més. Sí, la veritat és que els tres últims, per desgràcia per a la comarca, són l'Esides, l'Atlètic Muro i el Beniarrés, que són tots de la comarca i estan lluitant per els dos últims jocs, ara de moment. Esperem que ara la segona volta, disputant els partits entre ells, puguen traure el cap d'ahir i a veure si puguen salvar-se, perquè és bonic jugar aquest tipus de derbis en aquesta categoria. I això fa afició, que jugues els derbis fa molt que la gent s'anime a pujar als camps, i és un poc trist que els tres últims siguin tres equips de la comarca. Sí, efectivament, és un dato, pues, bueno, que tot i que les categories, al ser tan sols de 14 equipos i tal, i jugar molt juntets, pues lògicament hi ha molt de roce, hi ha molt d'apego i tal, sí que és una circumstància que no ens agradaria, al contrari, ens agradaria que tant el Beniarrés, l'Atlètic Muro, com l'Esides foren equips capdavanters en la categoria, però bueno, tenen temps encara per a lluitar. Tenen jornades per davant per anar sumant el màxim de punts possibles, perquè així no n'hi ha altra, ja que valen en la segona fase, valen els punts, pues lluitar i tratar de sumar els màxims punts possibles i a veure com acaba la cosa. Sí, la veritat que sí, que tant de les Ides, el Beniarrés com l'Atlètic Muro, hi ha molts jugadors coneguts, són gent de la comarca, gent que aprecies, i ens agradaria que guanyarem molts partits i que poguessin treure el cap d'ahir. Per tant, ara, pues, quan es juguen els partits de la seva lliga, de la segona volta, esperem que traguen punts i que puguen estar una temporada més a primera regional. Està preparant un canvi el míster
del contestano Javi Montaba. Va a ser Pablo, el jugador que va per Sergi Payà. Efectivament, mos indica l'altre Sergi, el nostre company d'avui. I per tant, insistís, molt incisiu el jugador que se'n va, molt, conforme havíem definit. Mira, precisament, els dos punyals de banda dreta que han fet, sobretot, en la primera part han fet faena, però en esta segona part han sigut la que ha propiciat el apuntalar el marcador. Sí, i del jugador de Pablo, que és el jugador que ha eixit, què en comptes? Pablo és un jugador que també ha estat és de la cantera, va estar tres temporades jugant al juvenil, va promocionar el primer equip la temporada passada i la temporada passada va ser habitual al lateral dret. I molt bé, la veritat que és un lateral dret molt intens, que també puja molt bé la banda, i a veure si té una miqueta de sort i disfrutem del seu joc en este segon temps. Allí efectivament s'ha fincat en banda dreta, el veiem al fons de la nostra posició, a tratar de, bueno, pues seguir fent la tasca que està desenvolupant el seu company Sergi, que insistís que ha sigut un dels destacats. Bé, està jugant un partit prou, diguem, equànime en quant a treball, etc., el contestant, és a dir, bueno, està, ahí està intentant per part esquerra, ahí està la centrada que acabarà en treta de córner, llevat d'eixe punt i a part que tenim que donar-li al capità, que va ser el que va traure el córner, per això d'haver fet el hat-trick, tot el conjunt en general ha fet un molt bon partit. No hi ha un excés de, diguem, de jugador destacat, sinó han jugat un bon partit de bloc, que és també molt important. Sí, el contestano, una de les seues característiques és que tot el jugador... N'hi haurà groga perquè ha agarrat Boro de la camiseta a Chimo, que intentava fer una contra i no li ho ha permès. I continua, Sergi. Sí, el contestano destaca com a bloc. Jo he parlat amb gent de la categoria, que coneix la categoria, i tenen tots la mateixa opinió, que el contestano com a equip, com a treballat, és el millor equip de la categoria. Com a jugadors, pues, l'Ontinyent, el 1931, pues, per pressupost, té jugadors de molt de renom i possiblement, pues, com a jugadors, siga el millor equip, però com a bloc i com a equip compactat i que saben en el que juguen, el contestano té les idees molt clares, Montava ha sabut treballar molt bé l'equip i com a equipo, com a empaque, el millor equip de la categoria és el contestano. Pues ahí está tratando de vendre car el conjunt del Beniarrés, que en la jugada anterior han estat pressionant la porteria, e insistís que està agradant-me en quant a sensacions, ¿vale? Eixa actitud del Beniarrés, que tot i tindre el marcador pues molt advers, no li perd la cara al partit en ningú moment, han estat lluitant, no han perdut els nervis, no han aparegut mals modos, no, una actitud esportiva, lluitadora, siga quin siga el marcador, i això pot, per què no, convertir-se, no tots els partits són tan difícils com este del contestano, o sea, podrà tindre, per supost, les seues opcions en el que tu dies, la seua lliga, i per tant, jo li augure unes possibilitats. Sí. Jo no estic bé mal equip, està disputant, és un equip molt noble, un altre equip amb 5-1 possiblement haguera pegat 4 patades i haguera pogut embrutar-se el partit. D'aquesta forma, el Beniarrés està sent molt noble, està jugant molt bé, intentant-ho, inclús ara 5-1 en el marcador, el veiem que està tenint la possessió en aquests últims 10 minuts. El contestant igual s'ha relaxat un poc per el marcador, però
per lo menos el Beniarrés ho intenta, i això és d'alabar, i a veure si el que estem dient ara en els pròxims partits pot treure punteig i eixir d'ahir d'aixa zona. D'ahir tenim la prova, el dorsal 14, Francisco Gómez, que va a votar un córner a favor del Beniarrés, que té 6 o 7 jugadors al dintre de la porteria, està pentinat i per molt poc no ha trobat porta el remat, pentinant ja dir de cap del jugador del Beniarrés, inclús anticipant-se a la sortida de Vallès, del porter del Contestano. Ahí tenim a l'autor dels 3 gols, que ha fet un valor així a semidisputat, observant que pareixia que el dorsal 6 del Contestano estava com ressentint-se precisament per anar a buscar un esfèric. Ahí està una de les primeres intervencions. Del jugador del Contestano. I això acabarà en treta de banda també per al Beniarrés. Sí, la incorporació del jugador de Pablo, que ha substituït a Sergi, ha clavat més al dintre de l'àrea. Ojo a aquesta rematada. Que ocasió més clara i quin encreuament de Pablo més interessant, perquè tenia marxamo de gol i se remat, eh? El remat de Jordi Cortés, que li ha fet un escolte, perquè ell era l'entrenador de Pablo, així el juvenil del Contestano, i li ha llevat el gol, i hem vist com li ha fet una caricieta, així en plan broma, perquè són amics, i la veritat és que li ha llevat l'oportunitat de fer el gol. Ara és Diego, en velocitat, i ara va la contra el Contestano. Està contra l'Antallà, però atenció a la pèrdua, i tenien pràcticament un 4 contra 1, que oportunitat més bona, no han observat la posició de, crec que era Pablo, és Pablo aquell jugador? És Alcina. Alcina, doncs Alcina estava totalment soles en l'altra banda, perquè, clar, és que hi havia 4 jugadors del Contestano i tan sols 1 del Beniarrés. Les contres que estem dient. Però el curiós és que l'únic jugador del Beniarrés precisament estava més a prop del jugador al que li han enviat el valor que dels altres dos que estaven esperant el valor. Però bé, a vegades des d'ací es veu molt fàcil, es veu tota la perspectiva, i quan tens el valor i tens que decidir en una dècima de segon, doncs a vegades no tries la millor de les opcions. En este cas Jimmy és el que ha recuperat el valor, estava d'esquenes, i Octavio, que venia de cara, era el jugador idoni per canviar a la zona d'Alzina. El que passa que Jimmy s'ha fet fort ahir, ha sigut ell el que ha fet el passe, i com estava de cul, ha fet el passe a Diego, que no ha plegat el valor, i han perdut una ocasió de poder fer un altre gol. Falta clara ara del davanter del Contestano, de Diego Vicedo. Serà el conjunt de Beniarrés el que posa el valor en joc. Cap al punt de penalti. Ahir van els punys de Vallès, en contundència. Si és Pablo, en un llançament llarg que buscava el capità, però molt bé la defensa del Beniarrés. Ara sí que li arriba el valor al capità, però per a que traga de banda. De nou li torna el valor a Octavio. Octavio Cerdà intenta fer ahir, ha fet una cosa rara i no li ha eixit. I ara el valor serà pel Beniarrés. Joan el conjunt de Miguel Jorge, que repetís que en línies generals, si tinguem que fer un resum dels 90 minuts, ha fet un partit en el qual el marcador pues és abultat, però en ningú moment han sigut un equip que ha baixat els braços en absolut. Absolutament digna la compareixença avui del Beniarrés en el camp de la Via. Tornen a eixir
els jugadors de blanc. Així veiem la incorporació molt sols del dorsal 16. Ara el veuen els companys, el desdobla un altre dels jugadors que ha eixit en la segona meitat. Recibís ahí, es tira ahí com un jabato Israel, un jugador que imagini que és veterano ja, no? Sí, un jugador d'ací de casa, molt veterano, que sap molt bé estar en el partit i sempre aplega totes, sempre molt correcte, moltes poques voltes té errades i la veritat que és un baluart ahí en la defensa rogeta que des de que va tornar la meitat de la temporada passada fins ara és indiscutible en aquest equip. Hi ha un jugador del Beniarrés, pràcticament a l'altura del punt de penal, pareix que es reincorpora i viurem d'esta manera el que seran els últims 5 minuts de partit. Ja hem rebasat en uns segons el minut 85. I és el contestano el que tracta de fer jugar, l'ha tallat molt bé i en una bona eixida els jugadors del Beniarrés. Pressiona de tota forma en insistència el conjunt de Montaba. Bon control ahir al cercle central del jugador del Beniarrés, este Ximo. Per part dreta va posar la centrada, un bon valor, el remat i a la barraca. Molt bonica la jugada del Beniarrés, que recibís d'esta manera, diguem, un premi al treball, el dignificar este resultat, perquè, conforme hem estat dient en tota la retransmissió, el contestant no, havia sigut superior, però el Beniarrés estava fent un bon partit. Sí, el Beniarrés no li ha perdut mai la cara al partit, ha fet ara un altre golet. La veritat, així se'n van bones sensacions. El que estava dient abans, Beniarrés, jo he vist que ha disputat el partit, es mereix, per lo menos, retallar distàncies i li auguri un bon futur. El pense que l'adaptació li haurà costat i ara, en la segona volta, pues jo pense que pot traure alguns puntets i poder salvar la categoria, per lo que estem veient avui. Bueno, la jugada havia sigut de Ximo, jo crec que la centrada de Ximo, el que ha fet el gol finalment ha sigut, per a mi, el 18, no sé si tu coincidisses amb mi, sí. Que seria Dani Llopis, i el que sí que és de veure és que ha sigut una contra molt interessant del Beniarrés, perquè venien del domini del contestano i han tallat pràcticament en zona defensiva i en 4 o 5 tocs s'han clavat en la porteria de Vallès, que tampoc res ha pogut fer per evitar eixe segon gol del Beniarrés. La veritat que ha sigut una jugada bonica i han fet un bonic gol, una jugada de trenar que ja el dic, que el Beniarrés està fent-ho bé i ha sigut una jugada bonica digna d'un equip de més entitat. Ahí està el tall de nou dels jugadors del Beniarrés, pugna també el contestano per fer-se en eixe baló, s'ha esbarat, el Zina ja ha perdut el baló i els jugadors suplents del Beniarrés que encara li demanen a seus companys l'últim esforç per anar posant, pues, inclús diguem el marcador una miqueta més guapet, no? Sí, la veritat que ara té una altra ocasió el Beniarrés, que acabarà en treta de porta. Però... Corner, no? Serà corner. Ah, sí, corner, sí. Sí, ha retrucat en el això, Díez. Sí, que el Beniarrés intenta hasta última hora fer un golet i maquillar un poc el resultat. I veiem que no ha baixat els braços en cap moment i això parla molt bé d'un equip com aquest. Bueno, pues estem en les acaballes d'aquest interessant partit que han viscut avui al camp de la Via, on el contestano pues ha pegat aquest cop damunt de la taula de dir, així estic jo, avui jugava el líder. Tot i aquestes circumstàncies, el que jugava és, com diem, el líder
de la competició en aquests moments. I bueno, pues ha fet un molt bon partit davant també d'un gran rival que sempre ha tingut que lluitar contra el marcador, sempre pràcticament des del minut 10 que tenia el marcador en contra, i això és difícil. I com hem comentat, Sergi, no sé si coincidisses, en tot moment, pese a les dificultats, han sabut reposar-se, i això parla bé d'un equip, sobretot quan el rival, pues, i les circumstàncies no vinguen tan coster amunt com li venien avui. Sí, la veritat és que el Contestano, pues, té molta qualitat, per això va primer, aunque siguen les circumstàncies que són, i el Beniarrés, pues, mai li ha perdut la cara al partit, està disputant-lo, i és el que estem dient, això és digne d'alabar, perquè tampoc ha pegat males patades, ha fet un joc brusc, ha intentat jugar el seu partit, el Contestano amb la seva qualitat, pues, l'ha decantat molt pronte, però mai li ha perdut la cara i és digne d'alabar i donar-li l'enhorabona a Miguel Jorge per el treball que està realitzant en aquest equip. Ahí està precisament Miguel Jorge donant instruccions als seus jugadors. És interessant que sempre, aunque estigui el partit pràcticament acabat, pues que se'ls diga a tots el que tenen que fer, quina és la imatge que hi ha que donar, quines són les accions que hi ha que fer en determinats moments. I així, hasta, com es diu en castellà, hasta el rabo todo es toro. Sí, això és, hasta el rabo todo es toro. Si ara allarga el partit 2-3 minuts, pues s'ha de disputar hasta el final. I el Beniarrés ja veiem que no es deixa, no baixa mai els braços i està ahí disputant. I de moment, pues, el Contestano sumarà 3 punts més. I res, mira, una ocasió, el Sina, que quasi fa el seu goler, que el Sina també és un dels golejadors d'aquest equip. Jo crec que l'ha cedida al company. Sí, l'ha cedida, no ha sigut egoista, com solen ser els delanters, i l'ha tret a la defensa. Ara continua atacant el Contestano. Sí, i atenció a la cabotada, que bonico, que bonica la cabotada de Quimi. Una cabotada, són diversos els gols que s'han apoyat en el palo. Recorde el de Octavio, este també, i bueno, que també ha anat ahí al racó. Estan comentant les persones de Beniarrés que se'n van carregats amb bon humor. Això sí que també és important, sobretot perquè han vist un bon partit de futbol. I bueno, pues, a partir d'ara, en este 6-2, pues ja sí que li se poden adjudicar aquests 3 punts, i ara ja és de manera definitiva perquè s'acaba el partit. Li adjudiquem aquests 3 punts al Contestano. Avui no suma el Beniarrés, i tots, pues a seguir en eixa línia de lo que s'esperava. És a dir, Contestano ara a esperar si la setmana que ve és capaç de traure coses positives en Ontinyent davant l'esport base d'Ontinyent, i després esperar l'última jornada en el qual s'enfronten l'esport base d'Ontinyent i l'Ontinyent 1931, i a partir d'ahí, pues, ja saber com ve l'expectativa. I el Beniarrés, pues, afrontar estos dos partits que li pertoquen, veure si és capaç de rascar, conforme mos dia Miguel Juan, antes de començar el partit, i també a lluitar. Aplaudiments ara, Sergi, per als jugadors de Contestano. Correcte, sí. De companys, perquè així, només per desgràcia, només poden haver, pues, sí, pues, jugadors, reserves, directius, en fi, tota la gent realment, sí, autoritzada. La veritat és que sí, que com vegem, la setmana que ve juga el Contestano el seu partit, la seva final, la seva última final de la primera volta, com aquell que diu. Un partit difícil on Toni Cantós és l'entrenador, que és natural d'Alcoi, i n'hi ha molts jugadors d'Alcoi en aquell equip. Segur que serà un bonic espectacle, perquè són dos equips que estan dits per a lluitar per l'ascens, i serà un partit molt bonic, i la llàstima és que l'afició no pugui disfrutar d'aquest meravellós partit, i esperar l'última jornada que intenten, que ojalà puguem perdre els dos,
però no va poder ser. És impossible. No va poder ser, però esperem que puguen empatar, el Contestar no tragues punts i acabe la primera volta, pues, si no primer, molt prop del primer, i disputar-ho tot i anar a per totes de la segona, que l'ascens fa molta falta a una població com Cocentaina. Estarem preferent donar molt de caché i res, i del Beniarrés, pues, l'ho dit. Crec que ha sigut un digne rival, crec que possiblement tinga moltes opcions de salvar-se, perquè ha donat la cara en tot moment i crec que la forma del jugar que té pot ser que aconseguis que molts punts. Bueno, pues nosaltres n'anirem a agrair-li, com no, a Sergio Oltra els seus comentaris d'avui. Ja han vist que coneix a la perfecció a tots els jugadors, sobretot el Contestano, però com també hi havia molts del Beniarrés vinculats en altres èpoques al Contestano, pues també. Per a nosaltres ha sigut un plaer haver-los portat la retransmissió d'este partit. Crec que han vist un bon partit de futbol. Crec que a voltes el futbol no està... demostra que és un deport que és per a tots i que igual dona la categoria, i possiblement a voltes en primera divisió no veig des de luego estos 8 gols que han vist així, però també bones jugades, o sigui, que ha sigut una retransmissió oferida, per supost, per la tasca dels jugadors. Ha sigut un molt bon partit i nosaltres almenys ho hem passat molt bé i ha sigut un plaer haver estat amb vosaltres. Des de Cocentaina, des del municipal de la Via, Contestano 6, Beniarrés 2, i això ha sigut tot des de la Villa Condal.